Moltes gràcies, evidentment, a l'AMD de Bellaterra pel fet d'haver organitzat aquest acte, no només amb la meva candidatura, la del PSC, sinó amb cada una d'aquelles que té representació al Parlament Europeu. Mireu, pràcticament ja estem en precampanya. De fet, es va publicar fa ben poc al Boletí Oficial de l'Estat aquestes eleccions i, per tant, ja estan convocades i, per tant, es pot dir que estem en precampanya. De fet, ens queda poc més d'un mes pel dia 25 de maig, que és quan estan previstes aquestes eleccions europees. I, per tant, la primera idea que voldria traslladar-los és la necessitat d'implicar-vos tots, cada un de vosaltres, al màxim possible, per fer un exercici de responsabilitat extra, un exercici de responsabilitat que implica no només anar a votar el dia 25 de maig, sinó anar una mica més enllà, tratar de mobilitzar tots els vostres coneguts, familiars, amics, companys de feina, veïns, etc. i mirar de convèncer-los, amb una sèrie d'arguments que jo us donaré, de la importància de participar en aquestes eleccions europees i, evidentment, jo miraré de traslladar-vos també la importància que té en aquestes eleccions votar el Partit dels Socialistes de Catalunya. Jo, si amb aquesta jornada aconsegueixo, evidentment, convèncer-vos que hauríeu de votar els socialistes europeus, però sobretot si aconsegueixo que tingueu ganes, que sortiu d'aquí amb ganes de convèncer-vos, com deia, els vostres veïns, amics, companys, etc. Només amb això jo em sento més que satisfet. Parlaré molt ràpidament de 3 punts que crec que són importants justament perquè tingueu arguments per convèncer aquells familiars, amics, etc. Primer, per què són importants aquestes eleccions? Segon, per què ens hi juguem amb aquestes eleccions? I finalment, com crec jo que serà aquesta campanya. Abans d'entrar en aquests 3 punts, sí que m'agradaria fer-vos un comentari del que és la candidatura dels socialistes catalans en aquestes eleccions. Nosaltres vam tenir fa cosa de 2 mesos unes eleccions primàries en les que van participar 8.000 militants i simpatitzants, és a dir, 8.000 afiliats del PSC, que fins fa ben poc, que van haver-hi unes altres primàries a la ciutat de Barcelona del PSC, fins fa ben poc, com dic, eren les primàries on hi havia hagut més participació a tot Espanya. I d'aquestes primàries va sortir el primer candidat, es tracta del Javier López, és una persona molt jove però que té molta experiència política. I en segon lloc està l'Esther Niubó, que és una professional de la política europea, és la secretària de Política Europea del PSC, però també és la directora de la Fundació Campalans, i que porta una llarga trajectòria en aquests temes. I a partir d'aquí jo soc el tercer del PSC i tenim fins a 6 candidats que, com sabeu, la circumscripció electoral d'aquestes eleccions és única i, per tant, única a Espanya i, per tant, els candidats del PSC s'inclouen en la llista del PSOE. I en aquest sentit jo estic en el número 24 i, per tant, tenim garantia que 2 dels nostres eurodiputats, que serien el Javi López i l'Esther Niubó, entraran al Parlament Europeu i, en el millor dels casos, també podria donar-se que el PSC arribés a tenir un tercer candidat dins del Parlament Europeu. Per això, evidentment, es necessitaria que la llista dels socialistes tinguin una en aquestes eleccions. Però el més important d'aquesta llista que us comentava és que per segon cop aquí a Catalunya i per primer cop a Espanya la nostra candidatura és cremallera. Cremallera vol dir que és home-dona, home-dona o al contrari, dona-home, dona-home. Sabeu que la nostra primera candidata al PSOE és la Elena Valenciano i a partir d'aquí s'intercalen els sexes, per tant aconseguint una paritat del 50%. Crec que això és una dada important per conèixer. Entro ja al fet de per què són importants aquestes eleccions. Mireu, en aquestes eleccions decidirem si continuem en les polítiques d'austeritat que ens han portat fins aquí i si volem una Unió Europea de
progrés, de justícia social i de solidaritat. És a dir, podem continuar anant a pitjor i patint la crisi com l'hem estat patint, o podem exigir un canvi. Ara, per fer realitat aquest canvi no hi ha una altra manera que canviar la composició del Parlament Europeu i, per tant, anar a votar el dia 25 de maig. A l'any 2009, el Partit Popular Europeu va guanyar les eleccions, té 265 escons dels socialistes europeus, que vam treure 184 escons. Aquesta circumstància, és a dir, una majoria de dretes al Parlament Europeu. Juntament amb un Consell Europeu, amb una majoria de dretes, perquè no oblidem que la majoria dels governs europeus dels 28 països són de dretes, no cal dir que estan dirigits per la senyora Merkel, però també hi ha països molt importants governats per la dreta, com Regne Unit, Espanya i fins fa ben poc França, Itàlia, etc. Doncs bé, tot això, aquesta conjunció d'un Parlament Europeu de dretes i un Consell i, per tant, una Comissió de dretes, tot això és el que ens ha portat fins aquí. I, per tant, si volem que això canviï, tenim la oportunitat el proper 25 de maig i si aconseguim canviar el Parlament Europeu, podrem aconseguir, per primer cop, canviar el president de la Comissió Europea i també aconseguir que hi hagi un punt d'inflexió en què els països del Consell a poc vagin canviant el color del blau al vermell. Us he dit que decidirem. Què no decidirem en aquestes eleccions? Tema molt important. No es decidirà a Brussel·les i no es decidirà al Parlament Europeu sobre el dret a decidir i no es decidirà allà sobre la independència de Catalunya. Us ho dic perquè molts partits volen confondre a la gent i volen fer d'aquest el punt bàsic d'aquestes eleccions i d'aquesta campanya. I no ho podem permetre en el sentit que estem enganyant a la gent, perquè mai el Parlament Europeu votarà sobre aquests temes. Aquests temes s'hauran de decidir entre el Parlament català i el Parlament espanyol o entre el govern català i el govern espanyol, però no passaran pel Parlament Europeu. I en tot cas, el que sí que us puc dir és que hi ha dues famílies polítiques veritablement a Catalunya, a Espanya i a Europa, i són la família popular i la família socialista. I aquestes dues famílies, veritables famílies polítiques a nivell europeu, són les úniques dues capaces de fer canviar les coses o de fer que tot continuï igual. Nosaltres, els socialistes europeus, tenim un programa comú i tenim un candidat comú, el Martin Schulz, l'actual president del Parlament Europeu. El Partit Popular Europeu també té el seu programa i té el seu candidat, el senyor Juncker, imposat per la senyora Merkel, i això sí que és així, però amb la circumstància que aquest senyor no es vol presentar, o no es presenta com a mínim, en aquestes eleccions europees. És a dir, en el cas que guanyi el Partit Socialista, el president de la Comissió serà un parlamentari que es diu Martin Schulz. En el cas que guanyi la dreta, el Partit Popular Europeu, el president de la Comissió serà el senyor Juncker, però aquest senyor no serà membre del Parlament Europeu. I mireu el que passa amb altres partits, a part d'aquestes dues grans famílies polítiques que us comentava. Mireu, Convergència i Unió, com sabeu, té repartits dins dels grups parlamentaris del Parlament Europeu. Els seus diputats, els de Convergència, van al grup dels liberals i els d'Unió van al grup del Partit Popular Europeu. Ciutadans i UPyD molt probablement portaran els seus diputats també al mateix grup dels liberals, on es trobaran amb el diputat de Convergència Democràtica de Catalunya. I en el cas d'Izquierda Unida i Iniciativa per Catalunya també es presenten en aquestes eleccions en circumscripció electoral única en coalició. Però, en canvi, dins del Parlament Europeu, els seus diputats estaran dividits. Uns, els d'Izquierda Unida, s'aniran al grup d'Esquerra Europea del Parlament Europeu i els d'Iniciativa s'aniran al grup dels Verds, on es trobaran, cosa curiosa, amb els diputats d'Esquerra Republicana de Catalunya. Què vull dir amb tot això? Vull dir que la família política i el vot té la seva importància. No és el mateix votar
amb un partit polític que té una família política a Catalunya, a Espanya i a Europa, que votar un partit polític que ja en la seva pròpia candidatura es divideix en diferents grups parlamentaris. És a dir, que no només tenen aquesta família, sinó que es divideix en diferents grups parlamentaris. Què ens hi juguem en aquestes eleccions? Mireu, moltes vegades no ens adonem del que tenim en la vida. Si tu expliques pel món la idea d'Europa, si tu expliques que no necessitem un passaport per viatjar entre els 28 països, o en la majoria dels 28 països, si tu expliques que tenim una moneda única, canviar quan vas de país en país, no cal canviar la moneda, que tenim una uniformitat de regulacions, que tenim un mercat únic, etc. Si tu expliques això fora d'Europa, la veritat és que no s'ho creuen i et diuen quina sort teniu. Doncs la pregunta, perquè el que ens hi juguem justament és això, la pregunta és com estaríem a Catalunya o a Espanya amb aquesta crisi que estem tots patint si estiguéssim fora de la Unió Europea o fora de l'euro. Entenc que no cal la resposta. Per tant, què vull dir amb això? Que molt de cura amb els partits euroscèptics, que volen destruir aquest projecte i que no entenen que l'única forma que té Europa per competir a nivell global és amb una Unió Europea forta. Per tant, en definitiva, ens hi juguem el futur de l'estat de benestar, el futur del model econòmic i social que tenim i ens hi juguem la pròpia construcció europea. I vaig acabant amb el que jo considero que succeirà en aquesta campanya o precampanya que ja estem, però si no, doncs campanya que començarem en un parell de setmanes. Mirem, jo crec que la majoria dels partits utilitzaran les seves estratègies. Alguns utilitzaran la demagògia. Aquells que ens diguin que la crisi la van patir per culpa d'uns governs socialistes, se'ls ha de dir clarament, escolta, aquesta crisi és global, aquesta crisi va començar l'any 2006 i el gran error va ser mirar de donar solució a aquesta crisi amb les mesures d'austeritat que ens ha imposat la dreta i no amb mesures d'estímul, com va passar als Estats Units, per tal de suavitzar justament la crisi i mirar que aquesta crisi no arribi a la ciutadania. Per tant, amb aquests que utilitzen aquestes demagògies els ha de recordar justament que aquesta crisi no va ser d'Espanya ni va ser de Catalunya, aquesta crisi va ser una crisi global. Uns altres parlaran de la consulta. Amb aquests, ja ho he dit abans, se'ls ha de recordar que això no es decidirà a Brussel·les, no es decidirà ni al Parlament Europeu ni es decidirà en les institucions europees. I així ens ho estan dient una i una altra vegada tots els màxims responsables de la política europea. I per tant ens estan dient aquí cal un acord entre un govern i un altre, o entre un Parlament i un altre. I el que surti d'aquest acord, la Unió Europea ho acceptarà. El que no acceptarà la Unió Europea són decisions unilaterals per cap de les parts. I per últim, per què crec que aquestes eleccions europees seran, a més de difícils, una gran oportunitat? Crec que seran una gran oportunitat a nivell de la Unió Europea perquè tindrem justament l'oportunitat de parlar als ciutadans d'aquelles polítiques que els afecten en el 80% de les decisions que es prenen després en els parlaments nacionals i que ens afecten en el nostre dia a dia a tots. A nivell espanyol també crec que és una oportunitat perquè podrem dir no a aquesta política que ens ha portat aquí pel del Partit Popular, que ens ha portat a la cua d'Europa i que ens ha portat cacicades com la llei de l'avortament i altres. I també aquí haig de fer un advertiment. Si el Partit Popular guanya aquestes eleccions a nivell espanyol, d'alguna manera s'estarà legitimitzant tot allò que s'ha fet fins ara. Per tant, les eleccions tenen conseqüències, però també tenen lectures polítiques. I a nivell de Catalunya crec que és el moment també
i seran una oportunitat per reivindicar que els independentistes no poden apartar-nos d'aquest projecte europeu. I amb això us agraeixo molt la vostra assistència i el vostre interès. Una abraçada. Vostè explicava al principi, referent a la consulta, que el dret a decidir no s'acabarà decidint a Europa. Fa poc temps, en canvi, el candidat del PSC, Javi López, en una entrevista al Periódico, parlava que el PSC defensarà davant de totes les institucions, i per tant incloïa també la Unió Europea, una consulta viable. Sí, correcte. Una cosa no treu l'altra. És a dir, el PSC està per una consulta acordada i dins del marc legal. Ara, s'ha d'aconseguir, i ho he dit en la meva intervenció, que aquesta consulta acordada arribi a través d'un acord, perquè si no, no seria acordada, entre els dos governs o entre els dos parlaments. Què pot passar si aquesta consulta no arriba de forma acordada? Doncs que, inevitablement, les institucions europees no podran acceptar el resultat. Això és un fet. I, a més, ens ho estan dient un dia i un altre. Per tant, jo crec que aquest camí en el que ens hi trobem i que s'ha anat seguint és inclús contraproduent pels interessos dels independentistes. Perquè l'única forma, crec jo, d'arribar a la independència és justament l'única forma en què la Unió Europea acceptarà una circumstància com aquesta és justament amb un acord. Llavors jo crec que aquí hi ha hagut un error de càlcul i jo crec que aquí el que s'hauria d'haver fet des de bon inici, sé que és un problema complicat i és un tema no fàcil, i més tenint un govern del Partit Popular en el govern central, però jo crec que aquí les coses s'haguessin pogut fer, i parlo des del punt de vista inclús dels independentistes, s'hagués pogut fer molt millor del que s'han fet. Per tant, les previsions és que potser qui hagi de posar pau acabarà sent un tercer, o la maquinària europea pot acabar facilitant obrir els ulls a algú. Això podria ser, això no dic que no, això podria ser i de fet espero que sigui aquest el cas. El fet que el Parlament Europeu es constitueixi el mes de juny i que la data del referèndum sigui pel novembre, el marge de maniobra és molt estret. Vull dir, entenc que caldrà posar-se a treballar des del primer dia, un cop presa la possessió de les actes de diputats. Sí, però és que li repeteixo que el Parlament Europeu no és que tingui poc temps, ni que tingués molt més temps, podrà fer res, perquè és que no pot fer res. Legalment no pot fer res. Hi ha una consulta, però no és una consulta acordada. Llavors, mai s'immiscuirà el Parlament Europeu ni cap altra institució, i menys el Consell o la Comissió, en temes que ells consideren interns dels països. Ara, el cas d'Escòcia és molt diferent. En el cas d'Escòcia les coses són molt diferents. Per què? Perquè hi ha un acord entre el govern britànic i el govern escocès. Això canvia radicalment. El Parlament Europeu o el Consell o la Comissió, si arriba el cas que els escocesos decideixen independitzar-se, no tindrà una altra opció perquè hi ha un acord amb el propi govern britànic que entendre que no hi ha més que una continuïtat, per tant una separació d'un estat membre, però que des del primer dia i des del primer minut tots dos continuen dins de la Unió Europea. Ningú divagarà per l'espai? Jo crec que no. En el cas escocès jo crec que no. No dona peu a aquesta situació? Jo crec que no. La meva interpretació és que no. En el cas escocès. Sí. Parlava vostè també que ara era el moment que l'electorat espanyol fes aquest canvi de gir per no legitimar les polítiques del PP que s'han fet a data d'avui. En les últimes eleccions el PP sí que va tenir més avantatge sobre el Partit Socialista. En aquestes últimes, els sondejos últims que s'han publicat, hi ha un frec a frec, amb diferències que no arriben a 4 dècima, o estan entre el 32,6 i 32,2, un diputat amunt més que l'altre, i els sondejos europeus sí que marquen una tendència a la baixa del Partit Popular, que passa de 265 a 215, i el Partit Socialista puja de 184 a 209. Si, malgrat el temps que ha passat des de les últimes eleccions, els temps que portem de crisi, si les enquestes marquen encara aquestes diferències entre uns i altres,
què s'ha fet malament per no poder acostar-se molt més al PP o fins i tot superar-lo? A veure, hi ha moltes enquestes. Aquesta que diu vostè és una, però hi ha moltes i diverses i que donen resultats amb certs marges de diferència. En definitiva, jo crec que tant a nivell europeu com a nivell espanyol com a nivell català està totalment obert. Aquí pot guanyar tant el Partit Popular Europeu com el Partit Socialista Europeu a nivell del propi Parlament Europeu. Qualsevol dels dos. O sigui, les enquestes estan donant uns marges molt estrets. Per tant, amb un Parlament, vostè ho deia, de 2 o 3 diputats de diferència, amb un Parlament de 751 és impossible saber realment què passarà, perquè 2 o 3 diputats cap a dalt, cap a baix, poden canviar fàcilment. En qualsevol cas, també ho ha dit vostè, el Partit Popular Europeu pateix una davallada important. També és veritat, i també li haig de dir, que els socialistes hem comès errors i, per tant, no hem sigut capaços de sumar tots aquells escons que estan perdent el Partit Popular. D'acord. Però, en qualsevol cas, les enquestes el que ens diuen és que estan més o menys empatats. La qual cosa és molt important per mirar de fer una trucada a la participació, perquè pot aquí arribar a passar qualsevol de les dues opcions. El que sí que també és important és reiterar el que he dit abans. No sé si serà el Partit Popular o el Partit Socialista que guanyi, però serà un dels dos. Això també és molt important a l'hora de decidir el teu vot. No hi ha una tercera alternativa, o serà un o serà un altre, i les diferències entre els dos són clares. Respecte a Catalunya i Espanya passa exactament el mateix. El que ens diuen les diferents enquestes és que la qüestió està molt empatada. Llavors, en aquest sentit, Catalunya, pels nostres interessos dels socialistes, Catalunya és bàsica, és transcendental, perquè el que sí que ens donen les enquestes és que hi ha una davallada també a Catalunya del Partit Socialista, important. Llavors, si nosaltres aconseguim en aquesta precampanya i campanya que ens queda que aquesta davallada no sigui tan important com la que ens estan donant les enquestes, home, doncs com estem dient que a nivell europeu va de 2 o 3 diputats i a nivell espanyol també està entre 1 o 2 diputats, a veure qui guanya, si un a dalt o l'altre a baix, doncs Catalunya, sense cap mena de dubte, és el territori de tota Espanya que té més importància per acabar de decidir si guanyarà el Partit Popular, i parlo a Espanya i a Europa, o guanyarà el Partit Socialista. Les enquestes també posaven de manifest que tant PSOE com PP estan perdent fidelitat en el vot i que molta gent que fins ara els havia votat es plantejava en aquestes eleccions buscar altres formacions polítiques. Fins i tot hi havia trasbalsaments entre partits o altres que fugien a altres formacions. Això es pot emmarcar també dins d'aquest potser de sentir sobre la política, sobre els grans partits i que la gent busca alternatives? Sí, sense cap mena de dubte. La crisi ens ha portat als grans partits a que molta gent s'acabi desconfiant en nosaltres. Jo crec que hem de ser capaços, amb tota la mobilitat que puguem demostrar, de guanyar-nos un a un aquells vots que hem perdut. I s'ha de reconèixer que hem comès errors, i tots cometem errors, també tots cometem encerts, però en tot cas sí que és veritat que hi ha una desafecció en general a la política, però també als grans partits, que a mi sincerament em preocupa molt. Entre altres coses perquè, com vostè deia, alguns dels vots que deixen de confiar en aquests grans partits poden acabar anant a partits eurofobs o euroscèptics. En el cas, quan parlava de gent, o vostè alertava en aquesta campanya, es podria donar el cas de gent que donés peu a l'euroscepticisme. Formacions que aposten per una integració d'Espanya o bé de Catalunya, en el cas d'una independència futura o possible, integrar-se a l'EFTA? Com, perdó? O sigui, la possibilitat de fugir d'aquest model de la Unió Europea i acabar-se integrant dins de l'EFTA, l'Associació de Lliure Mercat, Europea de Lliure Mercat, entén que això perjudicaria fer aquest pas? Es refereix a Catalunya? En el cas d'una Catalunya independent, quan
quan molta gent crítica amb Europa està dient que potser diu no ens interessa tant potser aquest marc i potser buscar altres alternatives. Vaja, jo sincerament, la meva opinió personal i modesta és que seria una bogeria. Deixar de ser membre de la Unió Europea implica moltes més coses per molt que tinguis un mercat lliure. Implica moltíssimes més coses i jo crec que qualsevol persona que s'ho plantegi seriament se n'adonarà, sense necessitat de ser cap expert en política europea, que, home, deixar de ser membre de la Unió Europea portaria a conseqüències molt greus per tots. Per tant, entenc, la meva opinió és que no seria una solució alternativa ni molt menys, en absolut. I ja per acabar, vostè recordava que són les primeres eleccions on es podrà triar el president de la Comissió Europea, mai abans havia passat això, i fa molt poc la candidata del PSOE, Elena Valenciano, parlava el que molta gent ha criticat durant aquests últims anys de crisi, aquesta troika europea que ha acabat manant i imposant segons quines polítiques, i ella demanava, a part de celebrar l'elecció del president, complementar aquesta troika econòmica amb una troika més social. Amb què pot millorar l'Europa des d'aquest punt de vista social a través dels organismes que tenim ara? Bé, la troika social és una manera de dir que no tot pot estar decidit per la pura economia i per les dades macroeconòmiques. És veritat que molts països de la Unió Europea ens hem endeutat més segurament del que ens tocaria. També és veritat, i això és important, que això ens ha servit per tenir uns creixements i unes societats molt, molt avançades, això tampoc ens ho hem d'oblidar. Ara, el que és evident és que aquest deute s'haurà de pagar. Dit això, el concepte de troika social el que vol dir és, escolti, està molt bé, ja ho pagarem, però per què hem de prendre mesures econòmiques que acaben afectant en la gent de manera, com s'ha demostrat, crítica. És a dir, el que estem dient és potser, ningú diu que no hem de pagar, però potser ho podem pagar d'una altra manera i potser hem d'entrar a valorar els països no només en funció del seu dèficit i d'aspectes de caràcter purament econòmic, sinó també en funció del número de parats que tenen, de la crisi que estan vivint, de la quantitat de gent que viu al llindar de la pobresa, etc.